rebre les eines, que les primeres eines que tots necessitem és aquella de la formació, saber on som, quines són les problemàtiques dels ajuntaments petits i del món local, i la formació és allò que ens ha de permetre realment veure on som i quin és el nostre objectiu i quina és la nostra raó de ser. Agrair també a la Diputació de Barcelona doncs, l'esforç de fer aquesta jornada aquí, en el territori, a Osona. Osona és una comarca clarament formada per 50 municipis, d'aquests 50 en tenim pocs de grans, però molts de petits. Agrair també al Xavier Forcadell com a coordinador general de la Diputació de Barcelona, que ha arribat aquí, sé que ha tingut un petit problema amb trànsit, per tant, queda disculpat. Doncs bé, agrair doncs, a la Diputació doncs, el traslladar aquestes jornades aquí en el territori. Sé que aquesta vegada s'ha fet aquí a Osona i hi ha la intenció d'anar-ho repetint en diferents àrees del territori de la província de Barcelona, però sí que realment la casuística del municipi petit està aquí, fora de l'àrea de Barcelona i l'àrea metropolitana i d'àrea d'influència, i per tant és el lloc ideal per poder fer aquest tipus de jornades. També voldria reforçar sobretot el caràcter de que fer aquestes jornades en aquí i de posar esmena en el caràcter de fer treballar en col·laboració el que és la Diputació de Barcelona juntament amb els Consells Comarcals de cara a donar suport als municipis petits. Sí que en les jornades d'avui el Xavier Forcadell, com a coordinador general, parlarà d'un nou model fruit de la reforma de l'organització territorial aquí a Catalunya. També es parlarà del canvi demogràfic i petits municipis a càrrec de la catedràtica Isabel Pujades. Parlarem també de les hisendes dels petits municipis a través del professor Ramon Morell. Parlarem també de l'equitat i la dotació econòmica dels serveis per part del professor Ignasi Aldomà. I el secretari de Taradell i de Sant Boi, Josep Rovira, ens parlarà de la realitat diària dels petits municipis. I finalment, el doctor Fuentes ens parlarà de les eines de gestió a nivell supramunicipal. El que sí que està clar és que la nostra, en defensa, en aquest cas, dels petits municipis, hem d'entendre que un petit municipi està basat en uns símbols. Aquests símbols és l'alcalde, aquests símbols és el regidor, aquests símbols és l'Ajuntament, aquests símbols és la proximitat, és la implicació, és tot allò que tenim de bo als petits municipis a l'hora de donar serveis i atenció als ciutadans, no ha d'estar renyit en cap moment amb una qüestió econòmica d'intentar pensar entre tots plegats de fer desaparèixer els petits municipis simplement per una raó d'estalvi. L'estalvi, estem al segle XXI, avui dia disposem d'unes eines de gestió, disposem d'unes eines de comunicació, disposem de mil maneres de poder aconseguir aquest mateix estalvi sense la necessitat de fer desaparèixer els petits municipis, i que per això hi som els Consells Comarcals i per això hi som les diputacions. I voldria posar-ho en aquest ordre clarament entenent que tots som administració pública, l'Ajuntament, el Consell Comarcal, la Diputació. Tots estem adreçats a donar serveis als ciutadans. I el que sí que hem de fer entre tots els tres nivells d'organització és treballar de forma conjunta, no entrar en guerres de competències de qui dona més serveis o menys, sinó hem de ser capaços de treballar coordinats per evitar duplicitat de serveis i sobretot estalviar, que és allò que el seny com a ciutadans ens porta a no voler malbaratar recursos públics, i sempre en defensa de l'atenció dels ciutadans, dels nostres pobles, per tal de millorar els serveis. Res més, agrair per última vegada la vostra presència avui aquí. Esperem que la jornada d'avui ajudi a reflexionar, a pensar, a veure quin és el nostre model i com hem de gestionar-nos a partir d'ara en un futur, i esperem doncs, que la jornada sigui de tots del vostre interès. Moltes gràcies. I ara passo la paraula a en Josep Salom. No, aplaudiment ja. Deia, podem aplaudir. Bon dia a tothom, moltes gràcies, president, alcalde, amic Joan Roca, alcaldes, alcaldessa, regidors, regidores i tècnics municipals que ens acompanyeu, secretari general. El problema ha sigut de trànsit, no de la Renfe, no? Bueno, perquè de la Renfe s'entén, no? Bé, escolteu molt breument, perquè a més a mi doncs, m'han fet aquí una mica a traïció, no? Aprofitant i abusant de la confiança amb el president, perquè jo avui venia a escoltar el Xavier Forcadell.
I quan arribo aquí el president diu, com a representant de la Diputació has de parlar a la taula d'inici, o sigui que ja em disculpareu perquè no havia preparat res i per tant doncs, bé, seré breu. No? Jo d'una banda, aprofitant les paraules que deia el president, no? Posar en valor el fet que aquesta jornada, que ja se n'ha fet d'altres en altres ocasions, però que s'ha fet a Barcelona, no? Normalment, doncs que es faci al territori i que es faci a la capital de la comarca d'Osona en aquesta primera ocasió. Ho trobo un encert, penso que és un contrasentit que fer una jornada sobre petits municipis la fem a Barcelona, hem d'anar al territori, hem d'anar allà on hi ha els petits municipis i que per tant doncs, crec que és un encert i que penso que estaria bé que en endavant doncs, es fes d'aquesta manera, de manera rotatòria. No? Això em lliga també una mica doncs, amb aquesta voluntat i aquest canvi d'orientació que des del mandat passat ha guiat l'acció política de la Diputació de Barcelona d'estar al costat de tots els municipis de la demarcació, però d'una manera molt especial dels municipis petits i dels municipis mitjans, que són, d'una banda, la immensa majoria dels municipis de la nostra demarcació i del nostre país, i d'altra banda són aquells que necessiten més de l'ajut, l'assessorament i l'assistència i la cooperació que una entitat com la nostra, com la Diputació de Barcelona, els pot oferir, perquè són, o som, vaja, perquè jo també sóc alcalde d'un municipi més aviat petit, som els que més necessitem de l'ajut d'un ens supralocal com és la Diputació de Barcelona. I en aquest sentit, aprofitar avui aquesta jornada amb tots vosaltres, que sou representants del municipalisme i concretament d'aquests petits municipis que són els que teixeixen i vertebren el nostre país, deia reafirmar el compromís de la Diputació de Barcelona en aquest nou mandat que ara comença amb totes les nostres línies, projectes i programes que anirem desenvolupant en el futur i que ja s'estan concretant doncs, ara amb l'aprovació que acabem de fer dels pressupostos generals per a l'any vinent i del programa xarxa de petits municipis, no, perdó, xarxa de concertació pels municipis, però amb la línia també d'ajut en els petits municipis, concretament, no? Doncs, que s'anirà concretant, insisteixo, aquesta cooperació i aquesta assistència i aquest ajut tècnic i econòmic que des de la Diputació podem posar a l'abast del món local i d'una manera molt especial de vosaltres, que sou representants dels petits municipis. I res més, només desitjar que aquesta jornada sobre petits municipis, que a més doncs, estarà impartida per persones amb fort coneixement de la situació que us puguin explicar, sigui profitosa, tots plegats en puguem treure rendiment de cara doncs, a la nostra feina diària de tirar endavant els nostres pobles. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé la jornada. I ara passo la paraula al Josep Oliveres, president de la Societat Catalana de Geografia. Bon dia a tothom, senyor president del Consell Comarcal, senyor diputat, coordinador general de la Diputació i altres persones que hi han, sigui de la societat catalana, però especialment de persones que estan completament implicades en el món local. Aquesta jornada forma part d'una col·laboració que hi ha entre l'Institut d'Estudis Catalans i la Diputació de Barcelona, perquè l'Institut d'Estudis Catalans es deu i va néixer gràcies al cap i a la mà, l'acció d'Enric Prat de la Riba, i l'any 7 va ser ell qui va encaminar a la fundació de l'Institut d'Estudis Catalans. I la Societat Catalana de Geografia es va fundar el 35 i una mica pel dit de la mà també d'en Puig i Cadafalch, que era l'home de l'institut que va voler que hi hagués allà una societat dedicada al coneixement i a les problemàtiques del nostre país. I per tant des del 35 hi ha hagut la Societat Catalana de Geografia està implicada dintre de l'Institut d'Estudis Catalans i des de fa molts anys hi ha una col·laboració amb la Diputació de Barcelona que en alguns moments ha estat més estreta, en altres ha estat més laxa. La col·laboració hi ha estat sempre, en els últims anys la tenim més estreta i
ens estem obligats per mitjà de conveni doncs, també a fer uns cursos, rebem una ajuda de la Diputació justament per poder fer una sèrie de coses que fem de bon grat pel manteniment de la nostra societat i també perquè estem al servei del país, com tot el que han de fer les societats del nostre tipus. Bé, aquesta jornada encaminada als petits municipis també té una lògica, perquè els petits municipis a vegades estan en discussió. Estan en discussió perquè sempre el que és petit aspira a vegades a ser gran. I fins i tot a vegades un no gosa dir que és petit. El senyor diputat ha dit que gairebé som petit municipi. Allò no, a vegades hi ha la distància entre, a veure, què és petit. I nosaltres creiem, vam creure a la societat que era important doncs, fer aquesta jornada i ens va semblar bé fer-la aquí a Vic, a la capital d'Osona, doncs per debatre una mica això. I no ha de ser només una jornada de reflexió, ho serà avui a la jornada, o en què es contraposen i poden haver posicions diferents, però sobretot ha de ser una jornada perquè els petits municipis els puguem ajudar a posicionar-se i que d'aquesta jornada en puguin sortir també determinades actuacions que no hem de fer pas la Societat Catalana de Geografia, ni ha de fer algun petit municipi un a un, però sí que el conjunt i a través de canals institucionals poden fer. Per tant, espero que aquesta jornada ens serveixi, que serveixi també per ajudar a delimitar a vegades el que és petit i allò de hi ha masses municipis petits, on hi ha pocs, on hi ha molts. Escolta, Catalunya, degut a la seva formació, és un país de petits municipis, pues que no som nosaltres sols. No som nosaltres sols. França és un país de petits municipis. Itàlia és un país de petits municipis. Alemanya és un país de petits municipis. A Espanya hi ha uns 8.000 municipis, 947-48 aquí a Catalunya. A Alemanya n'hi ha 12.000 i pico de municipis. A França 36.000. El paper dels petits municipis a Catalunya, els petits municipis, si compto com a petits, els de menys de 500 habitants, doncs gairebé són un tant per cent important del conjunt de municipis. Se'n van, se'n van el 30 i pico per cent. És una realitat que tenim. Llavors, aquesta realitat el que cal és plantejar-la, reflexionar sobre ella. I jo no m'allargo, penso que ja hi haurà motius en el COA, que si un cas, per debatre alguna d'aquestes qüestions i passaríem, si sembla bé, si el president i els altres persones que esteu aquí ja en teniu ganes, anar directament al tema de la jornada. Doncs més, moltes gràcies. Doncs, si us sembla, demanaríem al Xavier Forcadell com a coordinador general de la Diputació de Barcelona, professor associat de Dret Administratiu de la Universitat Rovira i Virgili. Doncs que iniciarem doncs, amb aquest nou model fruit de la reforma i l'organització territorial a càrrec del senyor Xavier Forcadell. Moltes gràcies. Si vol pujar cap a mi. Poder, no sé si som molt a baix, no sé com ho teniu previst. Poder per comoditat d'ells, millor a baix per si han de sortir alguna cosa, que si no quedeu molt lligats a la taula vosaltres, i a la millor el diputat o... Bé, en Xavier Forcadell, a més del que s'ha dit, també és doctor. També té una tesi doctoral sobre l'organització territorial i el règim jurídic dels governs locals catalans, alguns elements per un ple desenvolupament institucional en cada local. I si no està a la universitat és perquè no ha volgut, perquè de postgraus i d'estudis complementaris en té un munt, que ara no els hi detallaré, i de publicacions també en té moltes sobre justament temes de l'administració local. Per tant, quan vulguis, sobre la reforma de l'organització territorial de Catalunya cap a la definició d'un nou model orientador. I més o menys de temps, fins per allà a les 10, com que hem començat una mica tard, poder tens uns minuts de més, allò, gràcies a ell. Molt bé, moltes gràcies, president del
Consell Comarcal, diputat i amic Salom, president de la societat, companys que intervindreu al llarg de la jornada, permeteu-me que personalment doncs, faci una menció especial al professor, mestre i amic Josep Ramon Fuentes, alcaldes, alcaldesses, moltes cares conegudes, companys de professió, secretaris, secretaris tècnics, en definitiva gent doncs, que heu tingut a bé a plegar-vos en aquesta jornada, i s'ha dit ara la presentació, que té una certa vocació també de descentralització, i ara ho explicàvem. Quan, amb el permís i l'autorització del president, trucàvem al president del Consell Comarcal per dir-li doncs, que era una manera de començar a fer-ho descentralitzat a Osona i que probablement doncs, l'any que ve potser ho fem al Bages o a l'Anoia o on convingués, em deia et trobaràs també en acollit a Osona que no tindreu ganes de canviar-ho i a partir d'ara ho fareu sempre a Osona. I per tant doncs, serveixi aquesta petita anècdota també per agrair al Consell Comarcal la seva acollida i sempre la seva predisposició. Bé, en relació amb la matèria que avui ens ocupa, jo crec que aquesta primera sessió té una vocació, almenys la vull enfocar així, eminentment central, és a dir, d'enfocar des d'una perspectiva jurídica, social, fins i tot si volen política, el tema, perquè després, en el llarg de la resta d'intervencions, doncs jo es vagi una mica incidint més en qüestions molt més sectorials i molt més aprofunditzades. Per tant, si vostès volen, aquesta té una visió més general, una visió més de model, d'intentar definir quin és el model local de Catalunya i quin paper hi tenen els municipis petits. I ja començo dient que municipis petits és una fal·làcia, perquè de municipis petits no n'hi ha. Els municipis són extraordinàriament grans, per regla general són molt grans, amb poca base demogràfica molts d'ells. Per tant, hi ha una superposició entre allò que li anomenem la planta, el territori i la població. Aquesta conclusió m'ha portat sempre a pensar que no és possible enfocar un tema com el que avui ens ocupa si no tenim sempre d'entrada i present tres lògiques. La primera, analitzar un pretès model des de la perspectiva de la planta territorial. La segona, des de la perspectiva de la prestació dels serveis i l'exercici de competències. I la tercera, el finançament. Crec que sense analitzar alhora les tres qüestions no és possible fer un model complet. I crec també, amb tota la humilitat, que el fet de que durant anys i panys, durant molts anys, no ens n'haguéssim sortit com a país a l'hora de definir un model, probablement s'explica també, no només, però probablement s'explica també pel fet que aquestes tres perspectives no han estat analitzades, estudiades i executades alhora. Insisteixo, planta, règim local, règim jurídic, finançament. Quants, per a què i qui paga? Des d'aquesta perspectiva tenim, val a dir-ho, una planta municipal complexa. Ara es deia, 948 municipis, dels quals doncs, més de 500 no ens arriben al miler d'habitants i per tant, m'ho permetran, jo que d'origen soc de l'Ebre i del Canà, per tant de l'altre extrem, el més perifèric, sempre un ha tingut aquesta sensació quan s'ha de presentar. D'on ets? No, jo soc d'un poble molt petit, allà baix, a l'Ebre, 10.000 habitants. Quan ho situem en l'entorn del mapa i de les xifres, doncs el Canà o tants altres, o Tona, com ara deia el diputat, veiem que és gran. D'aquests 948, 500 no ens arriben al miler d'habitants. Però és que gairebé 5.000 habitants en tenen els de fins a 700. Ho dic perquè també quan analitzàvem la lògica d'altres normes jurídiques, l'Arsal, que teníem doncs, no fa gaire temps, i ens plantejava allò dels de menys de 20.000 habitants, hi havia unitats territorials, la província de Lleida, que excepte la pròpia capital, totes les altres estaven per sota d'aquests 20.000. Però és que la demarcació de Barcelona, que un portaria a pensar que és la demarcació més metropolitana de totes, dels 311 municipis als que prestem servei des de la Diputació, 94 no arriben a 1.000 habitants. I ara s'hi referia el diputat, quan fem plans de cooperació, buscar una fórmula, buscar un mètode de treball i d'estudi que permeti buscar un equilibri del territori, tenint en compte que hi ha des de la pròpia ciutat de Barcelona fins a Sant Jaume de Frontanyà, per tant, del més gran al més petit, trobar aquest encaix de forma equilibrada no és gens fàcil. I això em porta al segon element, que és el per a què. I aquest per a què fer crec que només s'inscriu des d'una lògica de la simetria, de la diferenciació,
de mirar-nos el territori de forma diferent. Diferents realitats territorials necessiten també una resposta jurídica i prestacional diferent. Nosaltres estem acostumats sovint aplicar el dret des d'una lògica en què no hi ha diferenciació, no hi ha règims especials. La llei alguna cosa en preveu, però no els existeixen. La llei de contractes s'aplica igual a Sant Jaume de Frontanyà que a l'Hospitalet de Llobregat. Aquesta lògica no és la mateixa pel que fa a allò que li diem la musculatura, la màquina interna de funcionament. Per tant, aquest per a què? També aquest, quin és el paper? Si aquests són els municipis que tenim, aquesta és la planta, no han d'haver processos de fusió, perquè històricament s'han demostrat que qualsevol anàlisi sobre aquests processos de fusió han provocat doncs, una certa contestació territorial, social, i per tant aquest és un tema complicat, algú diu fins i tot un tema tabú, després veus més autoritzades que la meva, doncs n'anirem parlant. Si no hi ha aquests processos de fusió, quin és el paper de l'administració supramunicipal? Serveixen per alguna cosa avui les diputacions pensades fa 200 anys? Tenen sentit? Tenen sentit la lògica prestacional? I els consells comarcals? Necessitem dos nivells supramunicipals a Catalunya? Crec que només es pot donar resposta si tornem a l'origen. La planta, el règim jurídic, però sobretot el finançament. És important qui rep aquest finançament. Per què la Diputació de Barcelona, i els hi dic jo, que ocupo ja des de fa un cert temps la coordinació general de la institució, per què és tan estimada la Diputació de Barcelona? Doncs ho és perquè té un ampli capital humà de companys i companyes que fan una gran feina al territori. Però tampoc ens enganyem, ho fa també perquè té uns pressupostos molt rellevants. Si aquests mateixos pressupostos al llarg de tants anys els tinguessin altres administracions, doncs és probable que altres administracions assolirien també aquells nivells de qualitat en la prestació dels serveis. Històricament hem intentat plantejar aquest model. Jo no els he d'avorrir ara amb articles, però tenim 3, 4, 5 articles que són els que ens marquen en aquell moment com hauríem de definir aquest nou marc, aquest nou model des d'una perspectiva més jurídica. La nostra norma bàsica de referència és l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sé que sona estrany si un llegeix els diaris, la premsa d'avui, i jo parlo de l'Estatut, quan l'ordre polític de les coses ens ha situat en una altra pantalla, que se li diu ara, però com a juristes, com a persones, com a electes que estem a l'entorn d'aquesta perspectiva, la nostra norma institucional és l'Estatut. Hi ha 3-4 preceptes de l'Estatut que determinen quin ha de ser el model i que alhora són grans oportunitats també per desplegar-ho, sigui en el marc de l'Estatut o en el marc d'una altra norma. L'article 2, que ens parla de la interiorització, ens diu què és la Generalitat. La Generalitat ja no és el senyor Mas, el molt honorable president, ja no és l'executiu. La Generalitat, en termes de l'Estatut, és tot. La Generalitat és el president, és el Parlament, són les institucions de l'autogovern. Hi ha un apartat tercer que ens diu la Generalitat també és el món local. Per tant, la Generalitat és un sistema institucional en el que s'organitza Catalunya, allò que li diem la interiorització. Per tant, des d'aquesta perspectiva, un pensament també de que el món local no és quelcom aïllat, forma part d'un sistema polític, del sistema polític català. Després, un conjunt competencial i, per tant, també tot un conjunt de quants ens hem de tenir-hi. I tenim un precepte bàsic, que és l'article 83, que ens diu qui són els ens locals bàsics de Catalunya. I ens diu que els ens locals bàsics, article 83 de l'Estatut, són els municipis i les vegueries. Però hi ha un segon apartat que ens diu que en tot cas en l'àmbit supramunicipal també hi haurà les comarques, però les comarques no tenen la condició d'ens bàsics. Ho tenen només els municipis i les vegueries. Això seria una llarga definició del per què és així, per què van subsistir les comarques amb líder parlamentari, que no hi entrarem ara per raó de temps. Però després hi ha una vinculació que és i què han de fer tot aquest conjunt d'ens. Perquè si hem dit que tenim aquesta planta de petits municipis però amb grans extensions territorials i han de prestar uns determinats serveis, i hem dit que fins i tot la normativa d'aplicació és bastant uniforme, la llei de contracte s'aplica igual, la llei d'urbanisme s'aplica igual a un sòl no urbanitzable a un municipi punter de la costa que a un municipi d'interior de la comarca del Berguedà. Des d'aquesta perspectiva, com ho hem de fer? Doncs jo crec que l'Estatut també ens dona pautes. L'article 84 ho fia tot a una futura llei de governs locals. Futura llei de governs locals que ens dona un ventall competencial de com s'hauran de prestar entre els diferents nivells
per tant, entre els municipis, les vegueries i, en tot cas, entre les comarques. I ens diu un precepte, hi ha un apartat d'aquest article que per mi és bàsic a l'hora d'afrontar-ho. Diu l'article 84 que per repartir el conjunt competencial i de serveis entre el conjunt del món local s'hauran de tenir en compte una sèrie de premisses bàsiques. El primer, un principi de diferenciació, d'atendre el territori de forma diferent, és el que nosaltres li diem la simetria. El segon, una qüestió vinculada a la suficiència financera, al finançament. No té sentit que constantment cada norma porti obligacions al món local si després no hi ha un acompanyament pressupostari per portar-ho a terme. El tercer, atenent també amb allò que se li diu l'equilibri. No té sentit que cada territori faci exactament el mateix i presti exactament el mateix. Nosaltres, des de l'acció cooperadora de la Diputació, ho hem intentat en els darrers anys. En la mesura de que, doncs, si a Osona hi ha un problema o una qüestió derivada de la prestació de serveis, doncs, de que la priorització, i el Consell Comarcal així ho fa, dels serveis que s'hagin de prestar i com hagi d'ajudar la Diputació, doncs que vagi amb aquest tipus de serveis, els més bàsics. Però és que potser al Baix Llobregat la realitat és una altra, que és la d'ajudar, doncs, amb polítiques vinculades als infants, a les beques menjador o a les llars, diguem-ne, d'aspecte més social. Per tant, també aquest principi prestacional de forma diferenciada. Hi ha un precepte per mi també clau, que no el tenim en compte de l'Estatut o no el citem prou, que és l'article 88. L'article 88 de l'Estatut parla, els llegeixo literalment, principi de diferenciació. Les lleis que afecten el règim jurídic, orgànic, funcional, competencial i financer, es pot resumir amb el que hem dit, planta, serveis i diners i finançament, han de tenir en compte necessàriament les característiques demogràfiques, geogràfiques, funcionals, organitzatives, de dimensió i de capacitat de gestió que tenen. Per tant, jo crec que fins i tot en aquests moments, en aquests darrers anys, és veritat que ara políticament ens hem situat en un altre horitzó, però hem tingut instruments per legislar i hem tingut instruments per anar apuntant probablement, doncs, alguna solució al respecte. Segurament acompanyat amb dos preceptes més, que és amb el 151 o amb el 160 de l'Estatut, que parlaven de la competència exclusiva de la Generalitat, i això ho veurem ara també vinculat a l'Arsal, de la competència exclusiva de la Generalitat per legislar en matèria d'organització territorial i de règim jurídic. I finalment, dos preceptes bàsics finals, del 217 al 221, que era el que marcava el finançament, i el que deia que Catalunya podia legislar amb una llei de finances pròpies. Per tant, per centrar-ho, tres aspectes: planta, règim jurídic, finançament i un estatut per desplegar. Però amb un ens que continuava sent, doncs, en aquell en el qual havia de gravitar aquesta acció de suport constant a la planta municipal i preferentment a la planta municipal dels municipis més petits, que era la vegueria. Fixeu-vos que l'Estatut no cita en cap cas la Diputació Provincial i quan la cita només ho fa per dir que desapareix. L'article 91.3 diu: els consells de vegueria substitueixen les diputacions provincials. Per tant, tenim un estatut que no parla de les diputacions, no entraré a la lògica província-vegueria, sinó en la seva forma d'organització jurídica, i quan ho fa és per dir que substitueix. Això resumeix mil anys d'història del catalanisme, que jo no tinc temps d'entrar ni sóc la persona, doncs, més idònia per fer-ho. Però això resumeix aquest precepte de que els consells de vegueria substitueixen les diputacions, substitueix una lògica política de l'organització secular de Catalunya, des del segle IX i des del segle X, amb les vegueries, amb els castells, amb tot el procés també, doncs, medieval, el senyor feudal, qui era el veguer, el vicarius, el seu enviat al territori, etc, etc. Va amb una evolució fins als decrets de Nova Planta, l'evolució de l'organització, doncs, pròpia de Catalunya, a partir de, després de la Constitució de 1812-1833, veig aquí el professor Burgueño que m'acompanya i és una de les persones, doncs, que més ho ha treballat intensament aquesta qüestió, doncs, tot el procés d'instauració d'un model de recuperació de la vegueria, ja no només de substitució, diguem-ne, d'un primer intent de divisió provincial i finalment d'una cristal·lització d'aquestes províncies al 1833, per cert, les províncies que tenim ara, doncs, no ha variat, i després, a partir ja de la Mancomunitat de Catalunya, ara citava el president Prat, de la Mancomunitat de Catalunya, de la Segona República, fins a gairebé després, doncs, tot el del franquisme, el model de creació de comarques. Important també d'aquest procés, per entendre, de la Segona República, la creació, a partir de la ponència d'en Pau Vila, d'aquest segon element, l'element comarcal, que és un element que continuem tenint ara.
quan ara jo deia al principi, necessitem dos nivells supramunicipals, necessitem províncies, vegueries per una banda i comarques per una altra, continuem necessitant aquest model. D'on ve aquest model? Doncs ve justament d'aquesta Segona República. Si vostès miren els debats i els treballs que varen guiar la ponència de divisió territorial, aquesta va ser una qüestió francament complexa de discussió i de debat. I alguns hi diuen, i cito novament el professor Burguenyo, que fins i tot es va resoldre amb una premissa molt més, des d'una lògica molt més simplista i no tan científica, que era entre acords entre alguns dels membres que formaven part d'aquesta ponència, i que darrere d'aquí doncs, encara subsistiria aquell debat entre Tarragona i Reus i entre alguns dels seus membres que formaven part d'aquesta ponència, entre el senyor Rovira i Virgili i el senyor Iglesias. Sigui com sigui, anem avançant fins a tot un model a partir de la Constitució del 78, del 79 amb l'Estatut, d'una idea d'anar substituint les diputacions, que no ens anaven sortint, de la primera llei 6/80 del Parlament de Catalunya de substitució de les diputacions i transferència a la Generalitat, que ràpidament és contestada pel Tribunal Constitucional l'any 81 amb una teoria que es deia de la garantia institucional de les diputacions. Any 81. Faig aquesta referència perquè l'any 2010, any 81, any 2010, sentenciant l'Estatut d'Autonomia del 2006, la resposta del Tribunal Constitucional fou, com ja vàrem dir l'any 81, no es poden substituir les províncies. Per tant, la Constitució entesa no com un ésser viu i dinàmic i evolutiu, sinó com un ésser rígid, que no permet desenvolupament. Per tant, aquesta és la realitat a l'hora de dibuixar un mapa, i m'he deixat moltes coses i intents pel camí. L'informe d'experts per la revisió del model territorial de l'any 2000, el conegut informe Roca, que tenia, al meu entendre, moltes potencialitats a desplegar i tenia moltes qüestions que han estat després amb els anys. Els consells comarcals hauran de ser consells d'alcaldes. Han tingut molta lògica que després ha estat implantada als nostres dies, però ai las, va preveure una previsió d'una possible agrupació de municipis petits de menys de 250. No es va parlar més d'aquest informe. Per tant, també hi ha una lògica, hi ha una sensibilitat d'aquests municipis petits. I tot això fins al desplegament, que és on som ara, i per tant, aquesta perspectiva d'un nou model, fins al desplegament d'aquestes previsions estatutàries. A partir de l'any 2005, amb l'aprovació del 30 de setembre de l'Estatut, quan l'Estatut és a les Corts Generals, com se li va modulant també determinats preceptes que semblen innocus, però després ens dificulten un cert desplegament. Veiem que després de l'aprovació de l'Estatut el 2006 fins al 2010 hi havia 4 anys d'or per desplegar aquesta normativa i varen haver intents de fer-ho i no varen reeixir. Només varen reeixir dues normes, l'any 2010, la llei 30 de creació de les vegueries i la llei 31 del 2010 de la creació de l'àrea metropolitana de Barcelona. Saben vostès que la llei de creació de les vegueries, molt poc temps després de ser promulgada, mesos després de ser promulgada, es va veure clarament afectada. De fet, quan la llei estava a punt de ser votada finalment al Parlament de Catalunya, el Tribunal Constitucional ja havia anunciat el veredicte. Si vostès recorden, el Tribunal Constitucional va anunciar el veredicte de la sentència, però el text íntegre va tardar 15 dies. Però ja s'anunciava el veredicte de com interpretava aquests articles i com interpretava la lògica del model territorial català. Des d'aquesta perspectiva, què va dir el Tribunal Constitucional en relació amb l'Estatut i amb aquest conjunt d'articles que jo els he citat? Article 2, la interiorització. El món local també és la Generalitat. D'acord? No hi ha cap dificultat. Saben que la sentència constitucional va ser molt interpretativa. Per tant, es va preocupar de no declarar inconstitucionals molts articles, però va fer allò que es diu una interpretació conforme. La lògica vol dir que de facto acabaven sent inconstitucionals d'acord amb la voluntat que era de l'Estatut de desenvolupar-ho. Què va dir de l'article 2? D'acord, el món local és la Generalitat, sempre i quan això no menyscapti la regulació respecte del món local que tingui l'Estat. Què va dir de l'article 83 i de tot el conjunt de les vegueries? La vegueria és constitucional, sempre i quan no sigui substitutiva de la Diputació, sinó sigui un nivell més als que vostès ja tenen. Però és que la voluntat de l'Estatuent no era ficar-hi un nivell més, era substituir-ne un per un altre. Què ens va dir de tot l'entramat jurídic del règim prestacional de l'article 151 i 160? Efectivament, la Generalitat pot tenir competència exclusiva en matèria de règim local, sempre i quan respecti les bases de l'Estat. Per tant, una norma
de l'Estat posterior podia acabar incidint, penetrant respecte al model estatutari. Per tant, deixava l'Estatut en paper mullat. Però amb una lògica encara molt més complexa, molt més perversa, fins i tot si vostès volen, que és que es disdibuixava la posició ordinamental d'un Estatut d'autonomia. Què vol dir això? Històricament, la construcció jurisprudencial del Tribunal havia sigut que l'Estatut d'autonomia era una norma d'acompanyament, de bloc, de constitucionalitat amb la pròpia Constitució. Per tant, s'interpretava com un tot. El rang d'un Estatut és d'una llei orgànica. Doncs aquesta doctrina la manté fins l'any 2007, en què analitza l'Estatut de València. Tres anys després canvia radicalment la seva interpretació i desdibuixa la posició a l'ordenament jurídic d'un estatut. Ara un estatut d'autonomia en matèria competencial pot ser atacat per una llei de l'Estat. I ho hem vist aquests darrers anys amb l'Arsal. Per tant, la definició que li dona en termes jurídics és quan l'Estatut diu que Catalunya, la Generalitat, té competència exclusiva en règim local, ho diu d'una manera impròpia, perquè aquesta impropietat no pot afectar la legislació estatal. I aquest canvi el Tribunal Constitucional l'ha mantingut en els anys subsegüents. L'ha mantingut amb la sentència 132/2012, que feia referència als Consells Insulars. L'ha mantingut amb la sentència 103/2013 i 161/2013. Per tant, ja un canvi de perspectiva també en termes jurídics. I des davant d'aquesta realitat, quina era la resposta que nosaltres li podíem donar? Doncs la resposta només podia ser definir un model propi respectant aquests petits municipis i aquesta realitat doncs, propera i aquest model que ens volíem vestir desplegant l'Estatut. I si jurídicament i constitucionalment aquest quedava tan afeblit que no el podíem desplegar, la resposta podia ser establir un règim singular a la normativa estatal. Règim singular com el tenen altres territoris, com el té el País Basc. Règim singular com fins i tot el hi ha a les Illes. Règim singular com fins i tot el hi ha a altres particularitats o realitats. La resposta de l'Estat, en lloc d'entendre que probablement la solució era un règim singular per a Catalunya, fou l'Arsal. Era el sentit oposat. Era els de menys de 20.000, coste estàndard de los servicios. Després coste efectiu, però els de menys de 20.000 fora. Per tant, ja no parlem d'aquests de menys de 500. Els de menys de 20.000. Aquesta era la primera realitat. Ja no amb allò que ens deia Europa de la governança multinivell. És, escolti, si hi ha consells i diputacions i ajuntaments petits, el que han de fer, com deia abans el president, és col·laborar entre vostès. Entengui's, en Europa d'això li diu la governança multinivell. No, aquí li dèiem una altra cosa. Una administració, una competència. Encara que estiguin vostès units, és igual. Una administració, una competència. I del finançament local, tots els discursos d'investidura, tots els programes polítics, urgent, necessària, cal una llei de finançament local. Això ja ho discutirem la propera legislatura. Per tant, posposava un determinat model, el castigava, el modificava parcialment. Quina va ser la resposta? Crec que tardarem anys a donar-nos compte de la importància de la resposta del món local. El món local va plantejar un conflicte en defensa de l'autonomia local. En termes processals, poder plantejar en aquell poc temps aquest conflicte, aquest recurs constitucional, és d'una feina ingent. Tots els plenaris de Catalunya, gairebé el 99%, varen aprovar amb sessions extraordinàries plantejar aquest recurs. Es necessitaven milions de ciutadans de la resta de l'Estat. Es va aconseguir, poques normes han aconseguit una contestació tan evident. Tots, recordeu que la Diputació doncs, van fer moltes jornades al respecte, varen dir que aquesta norma no s'aplicarà. No s'aplicarà perquè no té en compte la realitat dels municipis petits, no té en compte la realitat del municipalisme més bàsic. No s'aplicarà perquè qui l'ha fet no coneix la realitat del món local. Fa pocs mesos encarregàvem a la Fundació Carles Pissunyer, que tenen un instrument que es diu l'Observatori, que presentés unes enquestes als ajuntaments sobre el grau d'incompliment de l'Arsal. Ningú havia aplicat res. Excepció feta del règim més vinculat als eventuals, a les retribucions, però tampoc ens enganyem. Els eventuals són els municipis de grans ciutats, són a les diputacions provincials. Els eventuals no són els municipis petits, que no n'hi ha. Per tant, la realitat és aquesta. Darrerament, el Ministeri ha remès una carta al món local dient que de moment fins l'any que ve no s'aplicarà
no sabem en termes del dret, després del professor Fuentes, que es dedica més a l'acadèmia, segur que ens hi podrà donar llum. Què significa una carta? Una llei o està en vigor o no està en vigor. Enviar una carta al món local dient que de moment això no s'aplica. Recordo que era una llei que havia de pressuposar un estalvi de 8.000 milions d'euros en 3 anys, fent aquesta traslació de deixar els municipis petits, i ara ho simplifico molt, ja soc conscient, amb allò de que només faran clavegueram i cementiris. Fent això, s'havia d'aconseguir un estalvi de 8.000 milions en 3 anys, perquè era el missatge que havíem donat a Europa. La resposta ha estat que m'he enviat una carta, generalment als interventors dels ajuntaments, però com una forma també d'anar posant, diguem-ne, una certa por a l'aplicació, diguem-ne, del dret ordinari, per dir que això no s'aplicaria. I mentrestant, a Catalunya què? Perquè també no, sovint jo crec que només mirem que els altres, però nosaltres què? Nosaltres, des de l'any 2006, i estem al 15, no hem estat capaços de fer una llei de governs locals. Han estat capaços altres territoris, ho ha fet Andalusia, ho ha fet València, ho ha fet l'Aragó. Nosaltres no hem estat capaços de fer una llei de governs locals. I sabeu per què? Ho vaig acabant, president. Perquè subsisteixen en el fons les mateixes preguntes que fa 200 anys o més que ens estem fent. Que és, quina planta volem? Què ha de fer els nivells locals que nosaltres tinguem i qui els ha de finançar? Continuem anant a la lògica, quan legislem, de que volem mantenir la planta, aquesta que hem dit, de municipis grans amb poca base demogràfica, però aquests ajuntaments, alguns d'ells, tenen dificultats per pagar les nòmines a final de mes o per prestar els serveis més bàsics. Però en canvi, a nivell prestacional, tenim unes lleis que els obliguen a prestar uns serveis que si no els prestem, i ara per exemple penso en matèria ambiental, depuradores, etcètera, etcètera, poden acabar tenint greus dificultats els electes, ves quina culpa tenen, que s'hi han trobat. I en aquest territori en conec i he ajudat a contribuir a alguna experiència en particular. Per tant, planta, règim jurídic i finançament. Però diu, per anar acabant, cap a quin model? Jo crec que això és molt obert, cap a quin model. Però requereix que responguem des d'aquesta triple perspectiva centralitzadora en quant a idea de si estem davant d'un moment en què és necessari desplegar l'Estatut, estem davant d'un moment en què hem de passar pantalla i esperar a veure què passa, o estem davant d'un moment en què s'ha d'aplicar l'arsal perquè una carta no és suficient per aturar una norma. Tenim, per tant, des d'aquesta perspectiva, tres escenaris. O ens quedem, alguns dirien, com estàvem, jo dic pitjor de com estàvem, o ens quedem amb la perspectiva de que hem d'aprofitar un encaix d'una possible, i li poso tots els condicionants del món, reforma constitucional i com es pot preveure un règim aquí en el local, o hem de pensar un món local en el marc de la construcció d'un nou estat. Aquestes són les tres perspectives que tenim sobre la taula. Veieu que d'una a l'altra hi ha un extrem. La lògica és, davant de qualsevol d'aquests escenaris, ens hem fet un exercici intern de preguntar-nos com volem que sigui el futur del nostre govern local? Ens posaríem d'acord els que estem aquí si té sentit la subsistència dels Consells Comarcals? I més igual si té sentit en la perspectiva d'un model com l'actual, d'un model d'un estat nou o d'un model en el marc d'una reforma constitucional. Podem amb 8 o 9 vegueries substituir 42 consells comarcals? Podem plantejar aquesta lògica? Podem plantejar-nos la lògica de que probablement les normes no han de donar a tots els municipis el mateix nivell competencial o de prestació de serveis? Té sentit que un municipi amb 33 habitants tingui competències en disciplina urbanística quan sabem que no té un cost per prevenir aquest possible incompliment de la normativa urbanística en sòl no urbanitzable? I sobretot, i per mi el més important, hem previst des d'aquesta lògica qui pagarà tots els serveis? Mentre no ens fem aquestes preguntes, mentre no generem aquests consens i mentre no les resolguem, crec que estarem amb la lògica de sempre. Petits municipis amb dificultats per arribar a final de mes, permeteu-me que ho digui així,
competències que moltes vegades no sabem qui les presta, si el Consell, la tia Maria té dificultats quan rep la carta per saber si això ve de la comarca, del municipi, de la Generalitat, de l'Estat o del que sigui, i unes diputacions que portem 200 anys maldant per eliminar-les, però que, ai las, continuen pagant la xarxa més bàsica de serveis i de prestacions. També perquè el finançament li garantitza un altre, que és l'Estat, en un percentatge elevadíssim. Jo crec que si no comencem també urgentment a reflexionar sobre aquestes tres qüestions, anirem any rere any continuant allargant l'històric debat. Un debat que sovint l'hem situat amb capitalitats. Jo conec més un territori, que és el del Camp de Tarragona, on això és una lògica, el professor Oliveres alguna vegada ha dit fins i tot, i el cito, que fa riure. En el mar d'això discutir si Tarragona o si Reus. Sovint ens perdem en aquest debat, quan el debat jo crec que és més profund, que és quins serveis hem de prestar a la nostra ciutadania i sobretot qui ha de pagar aquesta lògica d'aquests serveis. Des de la perspectiva de que més o menys tot hauria de continuar igual, jo crec que és urgent i necessari que les diputacions provincials actuals, si aquesta ha de ser la lògica, i els consells comarcals col·laborin d'una manera efectiva. Col·laborin d'una manera efectiva fins que no resolguem la qüestió. Però no específica. Jo ara no els hi descobriré res, seré objectiu. Dijous de la setmana passada la Diputació de Barcelona va aprovar el protocol general del xarxa, que el que fa és crear aquest model en què vol col·laborar amb els consells comarcals. Algunes de les intervencions del plenari, i dic que és objectiu perquè està el ple penjat a la web que es graven, varen discutir si la Diputació havia de col·laborar amb els consells comarcals d'una forma encara tan incisiva. Per tant, són debats que els hem de resoldre perquè si no un cert populisme se'ls endurà per davant. Si vostès miren els programes polítics dels partits que ara sembla que són més emergents, no entren en algunes de les nostres qüestions tan romàntiques de capitalitats, de models, de comarques, sinó van més directe. Supressió dels de menys de 5.000, supressió dels consells, supressió de les diputacions. O fem un debat que ara és urgent, és seriós o és responsable, o que el debat no se'ns endugui a tots per davant. Moltes gràcies. Bé, el doctor Xavier Forcadell ha fet de doctor, ha estat brillant en aquesta intervenció.